Benvinguts, benvingudes al nou Picalletres de BOTV, el concurs que ens ensenya el bonus de la llengua catalana d'una forma divertida. I avui al plató ens acompanyen dos nous equips. Són l'Institut Bellulla de Canovelles, el grup B, en concret la Nerea, el Julen i l'Alba. Un fort aplaudiment. Els vostres companys des del vostre institut us han preparat un vídeo molt especial que podem veure ara. I també tenim a l'Institut Vilaromana de la Garriga el grup A. Ens acompanyen la Marina, la Sheila i la Salma. Benvingudes, noies. Un fort aplaudiment per elles, els vostres companys. També us volen desitjar molta sort al Picalletres i per això hem preparat un vídeo especial per a vosaltres. I ara donem la benvinguda també al nostre jurat. Jurat, com estàs? Molt bé, Clàudia, gràcies. Concursants, llanceu els nervis, que ho fareu molt bé, que tingueu molta sort. És el jurat que ens acompanyarà durant tot aquest programa. Quedeu-vos amb el seu consell, nervis fora, perquè el més important és això, tenir tranquil·litat, i segur que ho fareu molt i molt bé. Abans de començar les proves, si us sembla, fem un breu resum de com funcionarà el programa. Ja sabeu que el Picalletres té 5 nivells de dificultat diferents. Al nivell 1, 2 i 3 cal lletrejar el màxim nombre de paraules possible. Cada un dels concursants té 30 segons per fer-ho. Als nivells 4 i 5, cada un dels concursants haurà de lletrejar una paraula, tindreu 15 segons per fer-ho. A més, durant el programa, els nostres concursants hauran de resoldre 3 proves lingüístiques diferents, que són l'intrus, l'errada oculta i la gran paraula. Dues d'aquestes proves s'han estrenat aquest any, aquesta temporada, al Picalletres. Abans de començar, refrescarem la memòria, explicarem breument el funcionament de cada una de les proves i, si hi ha dubtes, els intentem resoldre. D'acord? Com esteu, nois i noies? Bé? Amb ganes de començar? Doncs endavant, comencem a jugar al Picalletres amb el primer nivell. Nivell 1 del Picalletres, comencem a lletrejar amb l'Alba i amb la Salma. Sou les dues primeres concursants, us estreneu. Recordeu que teniu aquests 30 segons per lletrejar el màxim nombre de paraules possibles. Són paraules d'un màxim de 5 lletres. Recordeu que hi podreu trobar verbs en infinitiu i que no hi ha homòfons. Per cada resposta correcta, 10 punts que se'n van cap al marcador del vostre equip. Ho teniu clar? Sí. Doncs, Alba, comencem amb tu. La teva primera paraula és pelut. P-E-L-U-D. No pots dubtar. Escut. E-S-C-U-T. Cuina. C-U-I-N-A. Pany. P-A-N-Y. Es diu grega. Vàlid. B-A... De baixa. Feina. F-E-I-N-A. Joier. Temps, Alba. Un fort aplaudiment per l'Alba, que s'ha estrenat en aquest Picalletres. Salma, és el teu torn. La teva primera paraula és lluna. L-L-U-N-A. Trago. T-R-A-G-O. Causa. C-A-U-S-A. Brot. B-A-L-T-R-O-T. Deure. D-E-U-R-E. Buida. B-A-L-T-U-I-D-A. Riera. R-I-E-R-A. Mida. M-I-D-A. Temps, Salma, Déu-m'hi-do. Moltes paraules per a tenir lletrejades. Felicitats i un poc d'aplaudiment. Seguim jugant, seguim avançant en aquest Picalletres, ara amb el nivell 2. Doncs som ja al nivell 2 del Picalletres, seguim lletrejant ara amb el Julen i amb la Sheila. Julen, és el teu torn, ho recordo,
també a la Sheila, que teniu aquests 30 segons per lletrejar màxim número de paraules possible. Són paraules d'un màxim de 8 lletres. Podeu trobar-hi verbs en infinitiu. No hi ha homòfons. Per cada resposta correcta, 20 punts que sumen al vostre marcador. Julen. La teva primera paraula és memòria. M-E-M-O amb accent obert, R-I-A. Bisturí. B-I-S-T-U-R-I amb accent. Acollida. A-C-O-L-L-I-D-A. Casino. K-E. Es diu C. Ascensor. A-S-C-N. T'has deixat la E. Llaminer. L-L-A-M-I-N-E-R. Entitat. E-N-T-I-T-A-T. Barrut. Temps, Julen, molt bé, un fort aplaudiment pel Julen. Sheila, és el teu torn. La teva primera paraula és advocada. A-D-V-O-C-A-D-A. Croqueta. C-R-O-Q-U-E-T-A. Pissarra. P-I-S-S-A-R-R-A. Espaiar. E-S-P-A-I-A-R. Balena. B-A-L-L-E-N. Una sola L. Existir. E-X-E. És una I. Colònia. C-O-L-O amb accent. Temps, Sheila. Molt bé, nois, no us preocupeu. És normal que a les primeres proves hi hagi una mica de nervis, però ho esteu fent molt bé, tranquils. Seguim endavant. Ara amb la primera prova lingüística del programa, l'intrus. Juguem a l'intrus, és una prova que s'ha estrenat aquesta temporada al Picalletres. Us recordo que hi ha tres modalitats de joc diferent, però que totes tenen en comú que cal trobar la paraula que no encaixa. Cada un dels equips ha de decidir qui participa en aquesta prova, ho teniu clar? Sabeu qui? En el cas de l'equip vermell, tu, Alba, molt bé. En el cas de l'equip blau, tu, Salma, perfecte. Doncs us explico. Alba i Salma, que si l'encerteu us emporteu 25 punts. En el cas que la resposta no sigui correcta, hi ha opció de rebot. I la modalitat que us ha tocat jugar és sinònims o antònims. Us donarem una paraula amb tres possibles sinònims o antònims. Heu de trobar la paraula que no ho és. D'acord? Alba, en el teu cas, busquem quina paraula no és antònima de concentrat. Les opcions són dispers, distret, divertit. Recordo que hi ha aquestes tres opcions. Busquem quina paraula no és antònima de concentrat. És a dir, quina no és contrària a concentrat. Divertit. Ho tens clar? Sí. Divertit, l'opció C. Li preguntem al jurat si és així. Jurat, és així, Alba, perfecte. 25 punts que se'n van cap a l'Institut Bellulla. El grup B, Salma, és el teu torn. En el teu cas, busquem. Quina paraula no és antònima de desagradar? Les opcions són plaure, abellir, enamorar. D'aquestes tres opcions, dues són antònimes, una no. Em pots repetir les tres? Et repeteixo, les paraules són plaure, abellir, enamorar. Enamorar. L'opció C, enamorar, és la teva resposta final. Sí. Jurat, és així? És així. Salma, molt bé, 25 punts. Doncs repartiment de punts en aquesta prova de l'intrus. Magnífic, seguim endavant. Avancem en el Picalletres, ara cap al nivell 3. Doncs abans de començar aquest nivell 3, si us sembla, podem demanar-li al jurat a veure si és possible conèixer com van els marcadors de moment del programa. Doncs els marcadors encara no us els vull dir. El que sí que us diré és que l'Institut Vila-romana Grup A és qui porta avantatge.
Doncs molt bé, l'Institut Vila Romana, que de moment encapçala el concurs d'avui. No us preocupeu, Institut Bellulla, perquè encara queden moltes proves per endavant, hi ha molts punts en joc, per tant, tot està per decidir encara avui al Pica Lletres. Nosaltres seguim jugant, ara al nivell 3, tornem a lletrejar, en aquest cas amb paraules un pèl més complicades, ja són paraules d'un màxim de 10 lletres. Us recordo aquests 30 segons que teniu per lletrejar el màxim nombre possible de paraules. Són paraules on hi poden haver verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Marina i Nerea, juguem amb vosaltres ara. Nerea, tu ets la primera. La teva primera paraula és implantar. I-N-P-L. És una M. Assassinar. A-S-E-S. Són dues S's. Londinenc. L-U-N. És una O. Cavall fort. C-A-V-A-L-L-F-O-R-T. Filmoteca. F-I-L-M-O amb accent obert. Sense accent. Saturació. S-A-T-U-R-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé, Nerea, amb aquesta última paraula. Jurat, ha entrat just a temps aquesta última paraula? Sí, ha entrat. Ha entrat just a temps. Molt bé, Nerea. Marina, que és el teu torn. Primera paraula, previsible. P-R-E-V-I-S-I-B-L-E. Contagiós. C-O-N-T-A-G-I-O amb accent tancat S. Clandestina. C-L-A-N-D-E-S-T-I-N-A. Polseguera. P-O-L-S-A-G. És una E. Reciclable. R-E-C-I-C-L-A-B-L-E. Aiguardent. A-I-G-U-A. Temps, Marina, un fort aplaudiment. Magnífic, us heu estrenat ja, tots, lletrejant paraules. Seguim amb la segona prova lingüística del programa, l'errada oculta. Juguem ara a l'errada oculta, ho fem amb la Nerea de l'Institut Bellulla de Canovelles, grup B, i amb la Marina de l'Institut Vila Romana, grup A. Noies, us explico, teniu unes targetes damunt dels vostres faristols. En aquestes targetes trobareu tres paraules, una d'elles conté un error ortogràfic. M'heu d'indicar quina paraula està mal escrita i com la corregiríeu. 25 punts en joc. En el cas que la resposta sigui errònia, hi ha opció de rebot. Està clar? Nerea, doncs juguem amb tu, pots girar la teva targeta, pots mirar les paraules que són tuàreg, espàrrec, feréstec. D'aquestes tres paraules, una està mal escrita. M'has d'indicar quina és i com caldria escriure-la correctament. La C. L'opció C, feréstec, com l'escriuries? Amb accent obert, a la E. L'accent que porta la E en lloc de tancat el posaries en obert. Sí, li preguntem al jurat. Jurat, és així? No és així. Nerea. Marina, pots aprofitar-te d'aquest rebot. Et repeteixo, les paraules que tens escrites a la targeta són tuàreg, espàrrec, feréstec. Una d'elles conté una errada ortogràfica. B, espàrrec. L'opció B, com escriuries espàrrec? Amb G al final. Amb G al final, d'acord? Jurat, és correcte? No és correcte, Marina. Jurat, quina era la resposta correcta? No ens n'hem sortit. Doncs l'errada la trobem en l'opció C, feréstec. S'escriu acabat amb C, no pas amb G. Doncs aquesta era l'errada oculta. Aquesta paraula feréstec, que la teníeu escrita amb G al final, la resposta correcta era la C. Marina, seguim jugant amb tu. Pots girar la teva targeta. Les teves tres paraules són provar, pertorbar i turbina.
quina de les tres creus que té una errada? Sí, s'escriu amb B baixa. L'opció C, turbina, ho escriuries amb B baixa, és així, jurat. No és així, Marina. Nerea, pots girar la targeta, tens l'opció d'aprofitar-te d'aquest rebot. 25 punts en joc, tens aquestes tres paraules que són provar, pertorbar i turbina. Una d'elles conté un error. Saps indicar-me quina és? Provar amb B alta. Provar ho escriuries amb B alta. Jurat, és correcte. Doncs no és correcte, Nerea, tampoc. Jurat, treu-nos de dubtes. Ha estat una mica complicada aquesta prova, no ens n'hem sortit. Doncs l'errada la trobem en l'opció B. Pertorbar, en català s'escriu amb una O i no pas una U. Pertorbar. Doncs aquesta era la resposta correcta. Un fort aplaudiment. A vegades passa, no passa res, no passa res. Seguim endavant, seguim jugant amb el següent nivell del picalletres. És el torn ara del nivell 4, però abans segur que teniu ganes de saber com estan els marcadors en aquests moments. Preguntem al jurat si ara sí ens pot indicar les puntuacions fins a aquest moment. Ara sí. En aquests moments, l'Institut Bellulla Grup B ha aconseguit 215 punts. 215 punts, Institut Bellulla Grup B. Molt bé, nois, noies. I l'Institut Vila Romana, grup A, n'ha aconseguit 305. 305, Institut Vila Romana, grup A, perfecte. De moment, doncs, encapçaleu la classificació d'avui. Tranquils, Institut de Bellulla, grup B, perquè encara queda molt provar per endavant. I, de fet, queden les proves amb més punts en joc. Estigueu atents. Nivell 4 del picalletres, tornem a lletrejar amb paraules, ara sí, ja molt més complicades, paraules d'un màxim de 12 lletres. Us recordo la dinàmica del joc. Cada un de vosaltres haurà de lletrejar una d'aquestes paraules. Tindreu 15 segons per fer-ho. Recordeu també que ara sí podeu trobar paraules molt variades. Poden haver-hi verbs en infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets i un llarg etcètera. Podeu trobar-hi una mica de tot. Us recordo també que per cada resposta correcta són 40 punts que se'n van cap al vostre marcador. Jo us llegiré la paraula, us llegiré també la definició d'aquesta paraula i us la tornaré a repetir. Us recomano que abans de començar a lletrejar digueu la paraula en veu alta, perquè d'aquesta forma el jurat també pot veure si l'heu entès correctament o no. Ho teniu tot clar? Sí? Doncs si no hi ha dubtes, Alba, comencem amb tu. La teva paraula és escalfament. Acció o efecte d'escalfar o escalfar-se. Escalfament. Escalfament. E-S-C-A-F. Incorrecte, t'has deixat la L abans de la F. Oh. Llàstima, Alba, un fort aplaudiment. Són paraules molt llargues i, per tant, lletrejar-les correctament és realment molt complicat. Salma, hamburguesa, porció de carn picada, lleugerament premsada, de forma arrodonida i plana. Hamburguesa. Hamburguesa, H-A-M-B-U-R-G-U-E-S-A. Magnífic, Salma, molt bé. 40 punts que se'n van cap a l'Institut Vila Romana de la Garriga, grup A. Julen, és el teu torn. La teva paraula és desinfecció. Acció de desinfectar, d'eliminar els gèrmens nocius que poden causar una infecció. Desinfecció. Desinfecció. D-E-S-I-N-F-E-C-C-I-O amb accent tancat. Molt bé, Julen. Magnífic, aquests 40 punts que se'n van cap a l'Institut Bellulla, cap al grup B. Sheila. Fracassades, que no han tingut èxit. Fracassades. Fracassades. F-R-A-C-A-S-S-E-D. Incorrecte, darrere de la S hi va una A, no pas una E. Llàstima, Sheila. Són normals aquests dubtes, són normals. Nerea, parquímetre,
Aparell per mesurar el temps d'estada d'un vehicle a les zones d'estacionament limitat. Parquímetre. Parquímetre. P-A-R-Q-U-I amb accent M-E-T-R-E. Molt bé, Nerea. Pots respirar lleugerida. 40 punts que se'n van cap a l'Institut B Llullal, grup B. Marina, amb tu acabem aquest nivell 4. L'última paraula del nivell 4 és igualitària, que tendeix a igualar. Igualitària. Igualitària. I-G-U-A-L-I-T amb accent obert, R-I-A. Molt bé, Marina. Doncs aquests 40 punts que sumen també cap a l'Institut Vila Romana de la Garriga, grup A, i nosaltres que a poc ens anem apropant al final del programa. De fet, ara juguem a l'últim joc lingüístic que ens queda, la gran paraula. La gran paraula és una prova que també hem estrenat aquesta temporada al Picalletres. Per tant, refresquem la memòria sobre el seu funcionament. També per totes aquelles persones que ens estiguin seguint des de casa, us animo a participar a la gran paraula. Aquí al plató ho fem amb el Julen i amb la Sheila. Teniu una pissarra, teniu una targeta. En aquesta targeta hi trobareu escrites 9 lletres que heu d'utilitzar per intentar crear la paraula correcte en català més llarga possible. D'acord? Us recordo, i he fet incís en correcte en català perquè ha de ser una paraula que aparegui als diccionaris catalans. Teniu 45 segons per intentar formar aquesta paraula. Sí? 50 punts en joc, en el cas que hi hagi empat, 25 punts que repartirem per cada un dels equips. No hi ha dubtes? Doncs 3, 2, 1, podeu girar la targeta, podeu mirar les lletres que hi teniu escrites, una E, una G, una T, una A, una C, una S, una U, una O i una D. 45 segons, des de casa, us animeu a jugar. Quina paraula podeu crear amb aquestes lletres? Màxima concentració, aquí al plató. 15 segons us queden, concursants. Déu-m'hi-do aquesta prova, no és gens fàcil. Tenen molts pocs segons per pensar una paraula. Temps. Julen, Sheila, necessito que encercleu la paraula correcta. Amb quina paraula voleu participar? Julen, ho tens a punt? Sí. Ens pots ensenyar quina és i ens la pots dir en veu alta? Gust. Gust, una paraula de 4 lletres. Jurat, és correcta aquesta paraula? És correcta, molt bé, Julen. Ara esperem quina és la paraula de la Sheila. Tassa. Tassa, una paraula de 4 lletres també? És correcta, jurat? A veure què ens explica el jurat, per què no és correcta la paraula? Doncs tassa no existeix, però si el que volia escriure era tassa, no, ens falten lletres, ens falta, només tenim una A i només tenim una S, per tant no li podem donar per bona. Doncs aquesta és la raó per la qual la teva opció, Sheila, malauradament no és correcta, i com que la paraula del Julen sí que ho era, aquests 50 punts se'n van cap a l'Institut B Llullar, grup B. Enhorabona, sou els guanyadors d'aquesta prova de la gran paraula. El que podem fer ara és preguntar-li al jurat quina era l'opció correcta, quina era la paraula més llarga que es podia formar amb aquestes lletres. Jo tinc una opció, gesta. Doncs és una opció molt bonica, gesta ens agrada molt, però mira, la més llarga que podíem fer no és tan bonica, és un gasoducte. Gasoducte. Doncs aquesta era la paraula que podíeu arribar a formar amb totes aquestes lletres. Déu-m'hi-do, eh? No és una prova gens fàcil, a més teniu molt poc temps per intentar trobar-la. Ho heu fet molt bé, Julen, Sheila, magnífic. Seguim, ara ja sí, amb l'última prova d'aquest Picalletres. Arribem al nivell 5. A
aplaudiments perquè som ja al nivell 5, l'últim nivell del picalletres, el nivell amb més punts en joc. Us recordo que per cada resposta correcta són 100 punts que sumeu al vostre equip. Cada un de vosaltres haurà de lletrejar una paraula. Són paraules de a partir de 12 lletres, per tant, déu-m'hi-do la dificultat. Us recordo que tindreu aquests 15 segons per fer-ho i que podeu trobar paraules de tot tipus. Verbs en infinitiu, formes conjugades, dièresis, guionets, etc, etc. De la mateixa forma que hem fet en el nivell 4, primer us llegiré la paraula, després la seva definició, després us tornaré a repetir la paraula i us recomano que també repetiu vosaltres la paraula abans de començar a lletrejar. Recordeu que fins que no comenceu a fer a lletrejar, a dir la primera lletra, el cronòmetre no es posa en marxa. Sí? Doncs si no hi ha dubtes, Alba. T'ha tocat, ets la primera. La teva primera paraula és pronunciaries, condicional. Tu produiries sons articulats. Pronunciaries. Pronunciaries. P-R-U... Incorrecte, la primera vocal és una O, no pas una U. Fort aplaudiment per l'Alba. És que és molt complicat. Salma, la teva paraula és informativament. Des del punt de vista informatiu, informativament. Me la pots repetir? Informativament. I-N-F-O-R-M-T. Incorrecte, t'has deixat la A abans de la T. Un fort aplaudiment per la Salma, heu d'entendre'ls que ens estan seguint des de casa, que aquí al plató es passen molts nervis. Julen, és el teu torn. La teva paraula és independentisme, moviment que propugna la independència política. Independentisme. Independentisme. I-N-D-E-E. Incorrecte, t'has deixat la P abans de la segona E. Recordeu, abans de començar a lletrejar, us recomano que repetiu la paraula en veu alta, perquè és una forma també de comprovar que l'heu entesa correctament. Sheila, és el teu torn i la teva paraula és catedràtiques, professores numeràries que ocupen en propietat una càtedra d'ensenyament. Catedràtiques. Catedràtiques. C-A-T-E-D-R-A-T-I. Incorrecte, la A porta accent. Sheila, ha faltat aquest accent a la A. Nerea. Omnipresència, qualitat de qui és present a tot arreu al mateix temps. Omnipresència. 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 O-M-N-I-P-R-E-S-E amb accent obert, N-C-I-A. Sí, Nerea, molt bé. 100 punts que se'n van cap a l'Institut Bellu i aquest grup B. Marina, amb tu acabem. L'última paraula és reinventarien, condicional. Ells o elles tornarien a inventar o donarien una segona utilitat. Reinventarien. Reinventarien. R-E-I-N-V-E-N-T-A-R-I-E-N. Molt bé, Marina, també. Magnífic. 100 punts cap a l'Institut Vila Romana de la Garriga, grup A. Nois, ha arribat el moment més esperat del programa, saber com han quedat els nostres marcadors finals del Picalletres d'avui. Jurat, treu-nos de dubtes. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut Bellulla Grup B ha aconseguit 445 punts. 445 punts. I l'Institut Vila Romana Grup A n'ha aconseguit 485. 485 per l'Institut Vila Romana Grup A. Felicitats, noies, sou les guanyadores del Picalletres d'avui. Heu jugat
Molt bé, un fort aplaudiment també per l'Institut de Lluia, grup B, que ha quedat en segona posició, però déu-n'hi-do, els marcadors han quedat força igualats. El que ens falta saber ara és si algun dels equips que ens han acompanyat avui entren en aquest pica-rànquing. Ja sabeu que l'objectiu del Pica-Lletres és no només guanyar el programa, sinó també poder entrar en aquest pica-rànquing abans. Però us recordo que a tots els concursants que passen per aquest programa opten a endur-se cap a casa diversos premis que són gentilesa d'aquestes empreses. Els premis del concurs Pica-Lletres 2022 són gentilesa de La Gralla, K-Office, el Teatre Auditori de Granollers i Kiosco. Jurat, ara és el teu torn. Com en va la classificació? Com va aquest pica-rànquing? Després d'aquest programa, el pica-rànquing queda de la següent manera. En quarta posició hi ha l'Escola Pia de Caldes, amb 510 punts. En tercera posició, l'Institut Celestí Bellera, grup A, amb 550 punts. En segona posició, l'Institut Bellullà, grup A, amb 550 punts. I encapçala el pica-rànquing l'Escola Cervató, amb 655 punts. Doncs aquest és el nostre pica-rànquing a dia d'avui. Malauradament, ni l'Institut Bellullà grup B ni l'Institut Vilaromana grup A heu pogut entrar en aquest pica-rànquing. Nois, noies, però jo us animo a que seguiu el Pica-Lletres aquesta temporada i així podreu veure qui és finalment el nostre guanyador de la temporada. Ho heu fet molt bé, moltes felicitats. Si aquí no és gens fàcil, enhorabona. I moltes gràcies a vosaltres també per haver-nos seguit un dia més al Pica-Lletres. Tornem la setmana vinent.